Buenas tardes. Soc Santiago Gómez, regidor d'Independent de la Gemma de Sant Martí de Llémena i com un part de la coalició d'iniciativa de Canviar i Entesa. A partir del 15M, una part de la societat està demanant una bona gestió de la cosa pública. Més transparència de gestió i despeses, més intervenció per part de la gent en la presa de decisions, una sèrie de reivindicacions que els polítics estem obligats a assumir. Necessitem una organització més eficaç que posi menys recursos per al manteniment de la seva estructura, que eviti duplicitat de competències i que segurament portarà a eliminar una de les estructures administratives actuals. Ha aprovat 11 anys entre els ajuntaments, els consells comarcals i les administracions. Necessitem una organització que sigui creïble i que el ciutadà cregui i es senti representat. El que nosaltres oferim és el contrari del que la societat catalana està demanant. És car pels sous que s'han pagat totalment o parcialment a alguns dels consellers. Crec que aquests sous i indemnitzacions podrien revertir directament en els ajuntaments que representen. En òrgans de gestió i administració, aquest Consell Comarcal s'està gastant el 2011 1.134.079 euros, pràcticament el pressupost de dos ajuntaments com Sant Martí de Llémena. Crec que seria necessari simplificar el funcionament eliminant aquests càrrecs i posar una gestió més austera i eficaç. Sabem que el canvi que necessita el Consell Comarcal no es pot decidir entre el mateix Consell. Ens podem plantejar portar un canvi de decidir aquest canvi per modificar aquella estructura cara i necessària i establir una gestió més oberta i eficient a tots els serveis de l'administració, ajuntament, consells comarcals i diputacions. De la meva part, que m'escriveu com a conseller, el donaré una organització no governamental i la part del manteniment del partit d'iniciativa que és un gest petit, però si renunciem tots a cobrar d'aquest Consell es podria solucionar algun cas del problema dels ajuntaments que representem. Res més, demano valentia per part d'aquest Consell Comarcal. No sabem que fan falta els canvis a l'administració. Tenim l'obligació de posar-nos d'acord i acometre una reestructuració de l'administració catalana per posar-la a uns nivells d'eficàcia i transparència que ara per ara no tenim. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Santi.